Tots els nens i nenes del món vam sentir una veu en el nostre interior. Era la veu d'una nena. Però no sabem el seu nom ni on viu. De seguida ens vam adonar que els grans no l'havien sentida. Que havien perdut la il·lusió quan som petits. Aquesta nena va demanar un gran desig. I ho va fer amb tanta energia, amb tanta força, que tots els nens i nenes del món la vam escoltar. Aquest tant vull un Nadal ple de cançons. I és per això que voldríem enviar un missatge. Que a través de les nostres cançons arribi ben lluny. I fem d'aquest concert un moment per fer créixer el seu desig. Escolta, i si comencéssim el concert amb els més petits de l'escola? Que avui s'estrenen davant del públic. Tic-tac, tic-tac. Ho sentiu, és un rellotge. Tic-tac, tic-tac. Us presentem el rellotge de Nadal.
Estimats Reis de l'Orient, què podria demanar-vos? Tinc tot el que vull i més. Una família que m'estima, amics per jugar i riure i un llit per descansar. Estimats Reis de l'Orient, m'agradaria